intencional. Què ets exagerat, nen? El xiste en si és un poc machista, però tampoc mos cal un poc de la provada. Tampoc no res tan així. Tu què trobes, Antoni? Bé, jo el xiste no me fa gràcia. Ara, si sortim per l'última hora, jo no vull saber res. Uop, no malent. Marc, mare, holes. No podem dir. Que sí. Bon dia, Malent. Com anem? Hola, bon dia, Pentomi, com va? Escolta, hauríem de xerrar un poquet de l'acte del monòleg, com ho tens? Bueno, m'agradaria molt, quedar clar que el dia 31 a les 11 i no heu de fer tard, heu d'estar puntuals. Molt bé. Després, m'agradaria... Jo vull un cigarro, que sigui mulls. Jo també vull, Marc, no no vull que moltes coses... I demanes el mal de com el calor... No, mira, ara jo dic que jo vull canviar. Nen, el goig, no podem demanar tantes coses, no mos deixen actuar. Però m'heu de fer un favor, no m'heu de ficar en problemes. Per favor, eviteu. Xerrar malament d'altres pobles, de l'església, política, immigració, de la gent de Llubí i tot el que sigui polèmic. Val, Malent, si tu ho trobes, o que diguis. Vinga, mare, gràcies. Adéu, anem xerrant. Sí, adéu, gràcies, mare, adéu. Què t'ha dit al final? Diu que hem de xerrar malament d'altres pobles. De l'església, política, immigració, de la gent de Llubí i tot el que sigui polèmic. No ho sé jo, serà sonat enguany. Ens xerraran en l'ofici. Vosaltres ja sabeu que és anglesa, no et s'ha de saber de devoció. Ara, si ho diu ella, ficam el xiste. Apunta, apunta Molt per xiste que sigui. A veure. Ara que no hi som faré un pot saber, tanta comèdia. Aquest xiste racista, aquest machista, vinga, s'ha tatxat. Aquest de allò. Au, se la deia de nens. Ara farem un